La crònica històrica de Catí i el pelegrinatge anual a l'ermita de Sant Pere de Castellfort. Aquests són els principals arguments que Antoni Melià presenta al llibre La vila de Catí i el seu pelegrinatge a Sant Pere de Castellfort, editat per Publicacions de la Jaume I. La idea de la publicació d'aquest llibre sorgeix degut a que Catí és un poble molt ric en història i en un passat, encara que sigui xicotet en dimensions i en població, té una història molt, molt, molt interessant. Vaig escriure el llibre i ahir arreplegue, perquè el llibre té dues parts, una part que és el que podíem dir la història de Catí, els moments més interessants de la seva història, i un dels capítols més interessants de tota aquesta història és senzillament la pelegrinació de Catí a Sant Pere de Castellfort. La segona part del llibre està dedicada a aquest esdeveniment que jo diria que arrossega moltes masses de Catí, la comarca i la província, inclús podria dir que fora de la província. És rememorar el naixement d'una pelegrinació, un pelegrinatge que sorgeix allà al segle XIV i que d'aleshores fins ara pràcticament, llevat de moments de guerres, etc., ha estat sempre present en la vida de Catí. La presentació del llibre va estar acompanyada d'una exposició fotogràfica en la que reflectien moments importants del pelegrinatge. La mostra viatjarà en breu a Catí. L'exposició és, diríem, una introducció a lo que és el llibre. Vam pensar que seria interessant, el mateix moment que presentàvem el llibre, replegar moments importants d'aquesta pelegrinació. Com jo tinc un arsenal de fotografies de distintes èpoques, vam pensar que seria interessant reproduir algunes d'elles per a il·lustrar a tot el que vinguera a la presentació del llibre i poder veure moments interessants d'aquesta pelegrinació a Castellfort. Thank you.